Cada any, segons l'Organització Mundial de la Salut, 4 milions de pacients adquireixen alguna infecció associada a la seva estada hospitalària. Més enllà del que suposa per la salut d'aquestes persones, també és un cost públic important de 7 bilions d'euros i una mortalitat que arriba als 137.000 pacients anuals. Aquestes xifres podran ser molt menors gràcies a la nanotecnologia. Jan Kozanov, un investigador de la UPC a Terrassa, lidera un projecte europeu per fabricar i a escala industrial teixits i dispositius antimicrobians a partir de nanopartícules. Actualmente en Europa no existen productos antimicrobianos que tienen tratamientos con nanopartículas. Esto no se produce a nivel industrial y no se comercializa. Todas las tres máquinas hacen modificación superficial de los catéteres, de los tejidos médicos o de los filtros para agua con nanopartículas. Esto es, digamos, una introducción de la nanotecnología a nivel industrial. El repte és la producció a nivell industrial d'aquests productes. Empreses de Portugal, Itàlia i Israel se'n beneficiaran i els comercialitzaran per a espais públics per fer catèters, dispositius resistents als bacteris i filtres d'aigua, entre d'altres. La nanotecnologia proporciona otros beneficios. Por ejemplo, mejora la eficiencia antimicrobiana, mejora la eficiencia contra la formación de biopelículas sobre los dispositivos médicos. Actualmente no existen ni implantes ni catéteres urinarios que sean absolutamente eficientes contra la formación de biopelículas. Productos analógicos a estos que pretendemos producir en ese proyecto no existen en el mercado. Aquests productes fabricats amb nanotecnologia poden tenir un efecte molt important en la sanitat pública a evitar més infeccions als hospitals. Es reduirà la mortalitat, la despesa sanitària dels països europeus i també l'ús d'antibiòtics. Aquest projecte compta amb la participació de 22 socis entre empreses, universitats i centres de recerca. És l'única iniciativa espanyola de les 5 seleccionades per desenvolupar projectes pilot a escala industrial basats en nanotecnologies.